Els pescadors i els pagesos sempre han mirat al cel i han escoltat el vent, perquè saber d'on bufava el vent era la senyal per saber si podies sortir a pescar o a treballar a la terra. Avui aprendrem els vents en català. Tramuntana ve del nord, és freda, seca i decidida. Diem que la tramuntana es bandeix al cel i a l'Empordà diuen que qui l'escolta masses dies es torna boig, però els mariners i els pescadors la respecten perquè neteja el cel i fa volar les ànimes. Gregal, del nord-est, ve del grec, de Grècia. És un vent de temporals i onades fortes. A Mallorca diuen gregal i llevant, mala mar al davant. Els velers antics la temien, però els pescadors sabien que després hi venia la calma. Llevant ve de l'est, del sol que surt. És un vent que normalment porta pluja i mala mar. La dita diu que quan bufa llevant el pagès s'espanta, però també és el vent dels inicis. Xaloc, del sud-est, un vent càlid que ve del desert. A Eivissa i Formentera diuen que el xaloc enterboleix la mar i el cap. Porta humitat, somnolència i olor de lluny. Migjorn del sud. A la pagesia, el migjorn fa créixer les plantes, però també madurar els núvols. Vent de migjorn, pluja al retorn. Garbí, del sud-oest, alegre i viu. Vent d'estiu. A València i al Maresme diuen que és el vent dels enamorats. Refresca la tarda i anima les veles. Els mariners l'estimen i els pagesos l'esperen. Ponent, de l'oest, calent i eixut, crema els camps. Vent de ponent, pagès dolent, però també anuncia canvi i moviment. Mestral, del nord-oest, fred i sec, el vent dels mariners. A les Terres de l'Ebre diuen que quan bufa el mestral no hi ha barca que surti del port. Clarifica l'aire i fa tremolar els pins. El mestral és força i silenci. A cada racó dels països catalans els vents tenen nom, caràcter i ànima. I la gent de mar i de terra encara paren l'orella per saber d'on bufa. I a les vostres terres, com es diuen els vents? Sabeu alguna dita dels vents? Deixeu-m'ho aquí a comentaris.